Y en bàsquet, el Palmer Europa rep avui el Quesos Cerrato Palencia en ganas de revenja. L'equip de Cepeda vol superar avui a casa rival que el precedeix a la classificació i contra el qual va rebre la desfeta més dolorosa del camí de Lliga. En sa visita a Palencia, el Palmer Europa va perdre per un contundent 89-66. En cas de guanyar avui, el Palma se podria situar entre els 5 primers a la classificació.